Aquesta escumen, doncs una bona jugada. Veiem el faristol, veieu la resta de jugadors concentrats. Tots tenen opció, penseu que hi ha més d'aquests 3 primers premis. Premi al jugador més jove, premi a la millor paraula amb la L geminada i premi pel debutant. Debutants en són varis avui amb aquest circuit de la federació. Contrarresten amb un GEC, un G i un N. La G en triple i això podríem dir que és una jugada per evitar deixar obert aquella E i aquella N perquè el contrincant no faci una bona jugada. Bé, l'Àlex Abad ha agafat aquesta delantera, però veiem que hi ha un altre esclave. Aquesta Alleta, boníssima jugada. Alleta, ve, et i fa. Ha fet 4 jugades vàlides. Boníssima jugada de l'Àlex. Del Carles Casanyes contrarresta ràpidament. Clar, deixar una paraula oberta i contrarresta amb quina paraula ens posa. Nacional, molt bé. Ens agrada. Nacional, bona paraula. En aquests moments, 110 a 117. Va molt igualat. Àlex Abad per davant amb 7 punts. Les fitxes és una bona estratègia. No mireu fixament les fitxes. És molt difícil que si només mirant fixament les fitxes podeu trobar alguna paraula. Heu de bellugar les fitxes. Fer combinacions. Molt bé. Ens l'inclino una mica. Tal com hem comentat. Podem veure que està buscant i posant l'eix al final per buscar algun plural. Recordem que estem retransmetent des de la sala auditori de la Lleialtat Sancenca, aquí al barri de Sants, al carrer Olzinelles número 31, seu de la Federació Internacional d'Escravel en català. I ara, després d'aquest nacional que ens ha posat el Carles Casanyes, ens deixa veure el seu faristol. Un faristol una mica complicat, té moltes consonants, encara que té una lletra. Hem d'esperar aviam què fa l'Àlex. En funció, posa la paraula i sembla ser que l'ha trobat. Sí senyor, acaba de trobar l'Scrabble. Enrariré. Déu-n'hi-do, donant-li voltes l'ha aconseguit. Aquí ha aconseguit uns 70 punts. Té l'avantatge que fa 7 lletres i estadísticament resta possibilitats del seu contrincant perquè potser agafa algun escarràs, no n'ha sortit cap encara. Segrests, és a dir, amb una sola vocal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ens ha fet un Scrabble. Molt bé, Carles, molt bé. Bona jugada, Déu-n'hi-do. La partida amb la que ens estan delectant aquests dos grans jugadors. Recordem que les altres taules també s'estan jugant les seves possibilitats d'aconseguir podi o premi. En aquest moment 170 a 189. L'H sempre dona bons resultats. Veieu quina paret? O, I i Ni. Molt bona jugada amb un triple. Aquests 52 punts ajuden. Aquesta pluja que ens acaba de posar el Casanyes aprofitant un triple, una pluja i un ja. Veiem que havien d'inclinar una mica els faristols, però amb la intensitat amb la que estan vivint, veig que estan concentrats totalment en fer la jugada. Anirem deduint una mica el que van fent. Tenim una lleugera avantatge del Carles Casanyes, 253 a 231 punts. Bé, veiem que l'Àlex fa jugada. S'ho està pensant, té que continuar la jugada, no pot parar, sí? I clar, terça, molt bé. Un altre temps verbal, el temps terçà, del verb terçà. 10, 11, 12, 13, 14, 15, aquí se'n va uns 50 punts. Bé, posar un Scrabble sempre és interessant, encara que li obris al contrari la possibilitat de fer punts. Bé, veiem el Carles Casanyes molt embalat, això vol dir que ja l'ha trobat i està per, clar, té un escarràs i ens ha posat la paraula perdonis, clar, perdonis, tenia els dos escarrassos, és quan la sort t'acompanya, no? Els dos escarrassos, ha fet un triple i ara evidentment agafarà certa delantera amb l'Àlex, que s'ho està pensant de nou. 323 a 271. Zel.
Bé, aprofitant el triple, farà 32 punts. Zel, del verb zelar, tenir cura d'algú. Li ha posat 30 punts, va igualant la contesa. Veiem la taula en general. Bé, ells segueixen concentrats. A la taula número 5 tenim el Roé i la Cristina. A la taula número 2 tenim el Xavi Cardona i el Xavi Albons. A la taula número 3 tenim la Mercè Illa. I no acabo de veure qui està jugant. Bé, encara segueixen pensant, aviam. Tenim el Carles preparat. Quina sorpresa ens sortirà ara? Per dos vessants, amb el K. Am, del verb amar. Recordeu que juguem en tots els àmbits balears i valencians, totes les formes dialectals, verbals, i aquest am és del verb amar. Jo am. I veiem que al Carles li ha quedat la L geminada, una H. Clar, lletres cares amb les quals poden fer molt bones partides, molt bones jugades. Contrarresta a l'Àlex, ha posat un queré, perdó, la Q ha posat un queré, en enrere ha agafat el doble de la Q, que seran 16, 17, 18, 19, 20, 23, són 46 punts, més el 2 del Ra, 48 punts, ben col·locat aquest faristol. Almenys veure una partida així en directe d'aquests dos campions, sempre veient les paraules que posen, ajuda no solament a que agradi el joc, sinó ajuda a estimar el joc i a voler jugar. Mireu amb quina facilitat van utilitzant les paraules, el rellotge que tenim una mica més amunt, va marcant el temps de cada un, juguem a 25 minuts cada jugador. En aquests moments tenim la puntuació Carles Casanyes 378 punts per 350 de l'Àlex Sabat. Molt igualada aquesta partida. Veiem que el Carles Casanyes ja té preparat un il·lús, es guarda la H i la X per fer alguna bona puntuada, és a dir, amb aquestes dues jugades pot fer quasi 60 punts amb aquestes dues lletres. Si és així, s'anirà als 400. Aviam, Àlex, quina paraula ens poses? Diria que no fa cap paraula, el que fa és un canvi de fitxes. Sapigueu que en aquest cas al vostre torn sempre podeu canviar les fitxes que creieu convenients. Ell ja sap que han sortit els dos escarrassos, en el qual ha d'anar a buscar fitxes interessants, que dues d'ells les té el Carles Casanyes. Però clar, no sabem mai el que queda dins el sac. Encara que contis les fitxes, n'hi ha moltes per saber el que queda. Ens ha posat uns olis, molt bé. Aquests olis no són els de sucar el pa. L'oli és la figura dels skaters quan fan una volta, una giragonsa, i segur que molts dels nanos que estan amb vosaltres sabran el que és un holly, en anglès. En català, oli, paraula provada fa 2 anys, i que quan anem a les escoles tothom se la coneix. No en coneixeran d'altres, però el holly se'l coneix tothom. 24 punts. Bé, segueix quedant la X, no té cap vocal de moment, té una U, i ara li surt una S. Que ara podrà fer una bona jugada. Ara veient el faristol del Carles, que molt amablement ens el deixa veure. Veiem la jugada. Situaran. L'Àlex Abad acaba de clavar un altre Scrabble. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 per 3, 27, 77 punts. Déu-n'hi-do el canvi de fitxes que ha fet abans. S'ha guardat una R i una N, i amb les fitxes que han vingut ha posat la paraula situaran. Esperem la resposta del Carles Casanyes, aviam. Situaran 427 per l'Àlex, 404 pel Carles Casanyes. Anem a veure. Carles Casanyes està valorant posar la paraula xats. Bé, amb un doble, el ix, del verb eixir, en valencià, bé, alçar, aquesta és fàcil, i xats. 10, 11, 12, 13, 23, 24, 48, 40, 50 punts. Aquests 50 punts el col·loquen en 454 a 427 a l'Àlex. Bé, cada vegada queden menys fitxes. Veiem l'Àlex si li sap retornar aquesta jugada. I no té cap mal faristol al Carles, li han vingut bé les fitxes vocals i consonants, clar. Anem a veure el nostre anagramador. Penseu que per a jugar i per a entrenar tenim el
nostre diccionari virtual, que és el leximos.cat, www.leximos.cat. Podeu entrar com vulgueu, per Android i per iPhone. Un alumini sí que el tindríeu, un molinau també el tindríem, Aviam, a veure. Tindríem un manipulo, un almoineu, un inoculam, un calumnio o un almoinau. Bueno, li està donant moltes voltes. Des de fora es veu tot més fàcil, Un càlcul, estan parlant entre ells. Són jugadors que fa anys que es coneixen. Bé, algú vol aprofitar el triple. Les mans molt curtides, amb centenars de partides, amb milers de paraules i centenars d'escrables. Un escrable sabeu que són posar les 7 fitxes del faristol i és la puntuació de la paraula més 50 punts extras. Aquí n'hem vist alguns. Hem vist perdonis, situaran, alleta, segrest. Observeu, amb una sola vocal ha trobat l'escrable el Carles. Teníeu enraríeu, 6 escrables amb una sola partida, porten unes 10-12 tirades cada un, la meitat d'escrables. Doncs ens hem centrat a la primera taula, evidentment, perquè és la taula estel·lar, no? Però recordem que les demés taules tenim persones de Tarragona, de Girona, de Barcelona, de Cerdanyola, de Sabadell. Bé, l'Àlex fa jugada, fa una jugada en la qual ha intentat tancar porta. Ha fet un vent, un bos i un oc. Bos, fàcil, oc, llengua occitana, vent. Amb això ha tancat la porta del situaran, quedava oberta a baix el A i la N. A dalt segueixen quedant la T i la S i veiem que la segona taula ja es dona la mà. Això vol dir que Xavi Cardona i Xavier Albons han acabat la partida. Esportivitat davant de tot, sempre esportivitat. Molt bé, veiem que ha posat una munió molt bé i ha fet la paraula mix i la paraula usa. Ha fet 3 paraules, ha agafat un doble. Bé, s'ha quedat amb 3 fitxes al Casanyes, això vol dir que està a punt de finalitzar. 482, 443 l'Àlex Abad. És a dir, 40 punts de diferència. Molt bé, segueixen pensant, l'Àlex té la jugada a la mà. A la segona taula ha guanyat el Xavi Albons per 406 punts a 364 al Xavi Cardona. Bé, ja tenim un resultat més. Un petó. Aquest petó li donarà no gaires punts, 3, 4, 5, 6, 7, 3 fitxes al Carles, 4 a l'Àlex. 482 a 455. Ara es prendran un temps per pensar bé què han de fer. El Carles no pot posar les 3 fitxes de cop, haurà d'anar 2 jugades. Segueixen pensant la jugada. Mentrestant, les altres taules van acabant les seves partides. I les possibilitats de podi. Evidentment, el podi, el primer ja sabem qui serà, el primer premi. Però el segon i el tercer encara estem amb dubtes. Aquest Banyis ha fet mal. L'Àlex apunta gel, vena, gel i vena. No pot avançar, no pot arribar al doble. I aquí s'acaba. Aquest maleït Sia i Oí. De verb Oí l'acaba de posar el Carles. Li queden 2 fitxes al faristol que restarà a l'Àlex Abad i se sumaran aquests punts al seu contrincant, que és el Carles Casanyes. I bé, sembla que ja tenim campió. Sí, 511 punts per Carles Casanyes, 465 punts amb el descompte per l'Àlex Abad. Una partida molt frec a frec, però el Carles Casanyes acaba de guanyar aquesta partida, és a dir, ha guanyat les 6 partides. Bona trajectòria d'aquest jugador que desperten interès per jugar, sempre desperten interès per la llengua en català. I això és el que hem de veure, que jugar en català dona premi.
nou agrair a tots els esforços que han fet la plataforma per tenir això en marxa, fer un prec des d'aquí, que seguim amb aquestes competicions, que seguim aficionant a totes les persones que vulguin jugar en català, que jugar en català té premi, passem a l'acció, no us quedeu a casa, jugar en directe també és interessant, i poder portar aquest campionat, doncs no sé, a Girona, per exemple, a Tarragona, a Lleida, també. El vulguin en diuen per aquí, doncs mira, ens agradaria molt a Andorra, per exemple.